Benvinguts al podcast del Cor al Món, un podcast d'expansió, transformació i amor per a aquells que volem més. Jo sóc la Mireia Tomàs i aquí faig una de les coses que m'agrada més i és tornar a l'exterior, comunicar, transmetre una experiència que m'ha tocat a nivell intern. I avui continuo amb aquells episodis petits que vaig dir que us faria, que m'agrada tant poder simplement agafar el micro i parlar, no? I transmetre i no haver de pensar en res més i que el tingueu així ràpid i que pugueu rebre-ho també ràpid. I avui del que us volia parlar és de confiar en la nostra guia interna. Aquest és un tema que em toca de prop i m'ha tocat de prop perquè al llarg de la meva vida no m'he donat de tots els cops que entregava el meu poder, no, als altres, de tots els cops en què confiava en els altres per tenir una certesa en mi, no? per tenir una certesa, per decidir sobre una cosa, per tenir entre cometes, la veritat, no? I llavors en mi hi havia com una falta d'eix, com una falta de solidesa interna i com una absoluta desconfiança en mi i en el fons també una absoluta, potser no absoluta, però una bastant desconnexió en mi. I sobretot confiança, no? Perquè sempre em guiava dels altres, no? I em refiava, aquesta és la paraula que buscava, em refiava dels altres en comptes de veure què volia jo, perquè no hi havia claredat en mi, no hi havia un eix intern, no hi havia com aquesta claredat i aquesta connexió íntima amb mi. Llavors això el que em va portar és experiències, doncs, com us he dit, de perdre el meu poder, no? I d'entregar el meu poder sense adonar-me'n, i experiències molt doloroses perquè doncs, la vida em va haver d'ensenyar aquesta lliçó, i a vegades, malauradament, no? Necessitem experiències més impactants, diguem-ho així, per adonar-nos d'aquesta gran cosa, no? I feia poc també us deia a Instagram, feia un post que normalment sabem des del principi, o aquesta és la meva sensació, o aquesta és la sensació que tinc amb mi, que molts cops sé des del principi si aquell vincle, i ara parlo vincle relacional, és a dir, d'amistat, romàntic, però més endavant us parlaré d'altres tipus de vincles, que de fet és el principal del que vull parlar avui, però us deia això, no? Que sabem molt des del principi si aquell vincle ha de durar o no, què sentim en aquell vincle, si estic bé, si no, no? El que passa és que llavors molts cops ens deixem portar, és a dir, som molt perceptius en el fons, som molt perceptives, aquí sempre parlo en femení perquè em dirigeixo més a les dones, però evidentment tots els homes sou benvinguts, som molt perceptives, no? I rebem informació constant i en el fons ja hi ha una guia nostra, uns comentaris, no? Unes pistes que ja ens diuen el que ja intuïm certes coses. El que passa és que a vegades doncs, ho ignorem perquè no ens escoltem, o a vegades per motius també vàlids, no? Com que volem donar una altra oportunitat, volem experimentar, però del que m'he donat tant a nivell de vincles íntims o relacionals o d'amistat, com també a nivell de vincles professionals, que és dels que us volia parlar avui perquè és on he tingut més aquest aprenentatge, m'he donat que des del principi jo ja tenia pistes, ja tenia motius, jo ja sabia que alguna cosa no m'acabava de quadrar. El que passa és que, per donar oportunitats i també per creure en un altre, no? En comptes de mi, m'he quedat allà més temps del necessari, o he confiat i m'he endinsat en professionals de salut, d'espiritualitat, no? Més alternatius, que no eren bons per mi. I això, evidentment, és per una manca d'escoltar-me a mi i per una manca d'aquesta connexió i aquest eix vertical en mi, d'aquest dir que jo soc
la protagonista de la meva vida, jo sóc el rol central de la meva vida, jo sóc la meva guia interna, jo sóc qui sap més bé que tothom el que em convé. I llavors això en vincles professionals, no? Com el que ara us deia, com professionals de la salut, no? Professionals de més de holístics, no? De salut més holística, o professionals energètics, no? Espirituals. A vegades això costa veure-ho perquè hi ha una jerarquia, evidentment, no? Hi ha com ells són com els experts, no? I tu vas allà que t'ofereixin un servei. I llavors hi ha aquest confiar en l'altre, no? I confiar en l'expertesa de l'altre, en el coneixement de l'altre, no? Però la meva experiència, no? És que és molt diferent fer això amb algú en què hi ha una seguretat, hi ha una confiança absoluta, i hi ha un sí absolut, que amb algú en què això no hi és, no? I també us compartia a Instagram fa poc vaig dir que no a continuar unes sessions que tenia amb una coach que m'havia portat coses, no? Aquella coach, i que m'havia ajudat, no? I que amb algunes coses hi ressonava, però que des del principi jo ja havia sentit que no era un sí allò complet, no? Un sí 100%. Jo veia que jo no podia acabar de ser jo, que no m'acabava d'entendre, que teníem visions de la vida una mica diferents, no? Semblants però diferents. I a vegades no hi ha paraules, no? És més com una sensació de hi ha alguna aquí que no acaba de... Però bueno, llavors hi ha aquesta cosa de dona-hi una oportunitat, no, Mireia? O sigui, no siguis tan tallant, perquè a vegades, puc ser així, no? I és com, no, i ja està, i jo ja sé que això no és per mi, i aquí també hi ha un aprenentatge, no?, meu, de dir, Mireia, estigues oberta, perquè a vegades m'ho han dit, no?, estigues oberta a altres coses, perquè jo a vegades sé molt clarament, alguns cops, quines coses vull i quines no, i a vegades puc tenir com aquesta part més tossuda, no? Més no em surt la paraula, més tossuda, diguem-li així. Estic pensant en el meu Mart a Taure, que és molt... que quan sap una cosa d'allà no el mouen, no? I tinc l'aprenentatge com per les dues bandes, no? Però és veritat que jo ja sentia aquesta cosa de... Però doncs m'obria a veure què, alguns cops m'anava bé, m'ajudava, sigues més tolerant, sigues més oberta, també altres opcions, no amb tothom has d'estar al 100% d'acord, no tothom... Però va arribar un punt en què em vaig escoltar a mi, de veritat, no? I vaig dir no, perquè aquí realment hi ha una cosa que... I gairebé no hi ha explicació, no? I a vegades pots tenir la sensació que l'altra persona es pensa que és per X motius, però jo en mi sentia que allò era un no? I que era molt fàcil deixar-me portar i continuar en aquella dinàmica, en aquelles sessions, perquè això a vegades és el que fem, tant amb professionals, no? En aquest cas de salut, de benestar emocional, mental, espiritual, però a vegades també ho fem, evidentment, amb relacions romàntiques, amb vincles, amb amistats, que és com que ens deixem portar, no? El que us deia, ens falta com aquest eix clar en nosaltres, que jo li dic, no? El masculí intern, com aquesta certesa, com aquest apossentament, no se'm surt aquesta paraula, com aquest arrelament en mi, no? Com aquesta cosa de, estic asseguda amb mi, tinc claredat, em noto, tinc el meu eix, no? Falta això, i és com que ens deixem portar per l'altre, no? I per mi m'era com fàcil aquí anar-me deixant portar per aquestes sessions i que fos l'altre qui decidís el ritme, qui fos l'altre qui decidís si ella continuava o no, qui fos l'altre qui decidís si teníem més sessions o no, o si ens continuàvem veient, no? Si és un cas més de parella
o de vincles si ens continuàvem veient o no, no? I és com un deixar-te portar, no? Del femení més immadur, no? Que és com, bueno, que el tenen homes i dones, per cert, que em vaig deixar portar, no? Però falta com aquest masculí madur de em paro, m'escolto, val, què passa aquí, no? I decideixo, i jo direcciono. I per això, per mi, en aquest cas, va ser tan important sentir que per mi allò era un no desacreditar ni desvalorar les meves emocions, no? Perquè això a vegades també ho fem moltíssim, sobretot potser les persones que som molt sensibles, no? De dir, perquè quants cops ens hem sentit a la vida dir bueno, que som exagerades, o potser no ho hem sentit en paraules, no? Però ho hem vist amb els altres o ho hem pensat nosaltres mateixes, de dir per què ploro per això, no? O estic sent una mica exagerada, o no n'hi ha per tant, vull dir, vale, m'he sentit una mica així, però què, no? Quants cops nosaltres mateixes ja no valorem el que sentim, ja no hi donem importància. I ja us ho dic, tant a nivell d'amistats, de relacions, com de tot, no? I ho he fet molts cops, no? També a nivell d'això, de vincles, en què no m'ho he dit explícitament, però en el fons hi ha un no donar importància al que sento, com no, ai Mireia, és que hauries de ser més oberta, hauries de ser més el que sigui, no? Hauries ets molt exagerada, no? Ets com molt exigent, no? Ets molt... I aquí va haver-hi un no, és que estic sentint que això és un no i dono importància, dono pes al que sento i a les meves emocions i confio en mi, confio en aquesta guia. I vaig poder dir que no, perquè era una certesa que tenia en mi absoluta, no? De dir és que no. I immediatament, quan vaig prendre la decisió interna de parar aquestes sessions, vaig sentir un alliberament. Vaig sentir un alliberament intern molt gran. No perquè l'altra persona fos mala persona, fos mala professional, que a vegades, evidentment, n'hi ha de males professionals, no? O no perquè l'altra persona, en el cas d'un vincle, doncs això, sigui mala persona, et tracti malament, perquè tu tinguis raó i ella no. Tampoc es tracta d'això, no? Però simplement és sentir, jo aquí ja no hi faig res. Això per mi és un no. I sí, i va ser molt important de dir, de liderar jo mateixa la meva vida i de dir això és un no, i de dir-ho a l'altre, no? I també d'afrontar-me a les possibles conseqüències, a la possible reacció de l'altre, perquè això a vegades també és el que ens fa por, no? La reacció de l'altre, com se sentirà, com aquesta persona se sentirà, com això ens farà sentir a nosaltres, no? A vegades no sabem gestionar aquesta incomoditat, o ens fa por. I el més increïble és que a vegades no passa res, no? A vegades quan és una decisió tan alineada, tan en tu, tan sentida, o sigui, que es dona amb una facilitat increïble, i va ser el cas bueno, aquest cas que us explicava ara, no? I sí, això era la història que us volia portar avui, que evidentment estic en camí, evidentment no tinc res a veure amb la Mireia que fa uns anys va confiar en professionals dels que us deia, de la salut, totalment, o sigui, cegament, no? Amb una fe cega que no té res a veure amb el rendir-se a la vida, amb l'entregar-se a la vida de veritat, amb el confiar a la vida, sinó que era una fe cega per exemple, perquè algú extern en una posició que sabia canalitzar, que sabia... Bueno, algú extern com molt espiritual m'havia dit que aquella cosa em podia anar bé, no? I jo des d'aquesta fe cega en això i des d'aquest entregat completament al meu poder a fora, no? I el que jo em creia que venia de l'univers, quan compte, o sigui, no tot ve de l'univers, no? Doncs des d'aquí jo em vaig fer molt mal a mi mateixa, no? Vaig confiar en persones en què a vegades pot ser per petites coses, que et diuen, o sigui, que tu sents que allò és un no, i és vàlid. Per exemple, jo amb aquesta professional de la salut amb qui estic pensant, de fa uns anys, en què jo vaig fer un detox molt fort que va acabar amb un dejuni per solucionar un cansament que jo sentia en mi des de feia molt temps, havia provat moltes coses, no sabia com solucionar aquell cansament,
i em vaig endinsar amb això, amb una fe cega, perquè m'ho havien dit, no?, des d'aquest món espiritual. Em vaig fer molt mal a mi mateixa, evidentment volent el bé per mi mateixa. Aquí tampoc hi ha d'haver culpa, no? Ho vaig fer des d'un lloc de puresa increïble, d'innocència increïble, de voler el bé per mi, no? Però em vaig fer molt mal. I això, el que us deia, i amb aquesta professional, per exemple, molts cops no em contestava els correus, me'ls contestava molt tard, em deia una hora i al final era una altra. Hi havia com moltes d'aquestes coses que jo vaig com treure-hi pes, no? I em vaig dir, bueno, Mireia, és que tu tens l'ascendent a Verge, no? I a vegades potser ets una mica massa exigent, no? Potser ets una mica massa exagerada amb això de la responsabilitat, dels horaris, de les persones que compleixen el que diuen, que són puntuals, que no em canvien l'hora a última hora, no? I és com que ho vaig deixar anar amb l'excusa, diguéssim, de que jo havia de ser més tolerant i més oberta i que no dic que no hi hagi un punt de veritat a vegades en aquestes situacions, però quan miro enrere veig que coses tan petites, no?, per mi ja eren molt importants. I per mi, per la manera com soc, aquest tipus de coses són molt importants. Llavors, jo amb algú així em costa molt confiar-hi. I ho veia jo, que jo no hi confiava al 100% en el fons, i vaig anar a uns nivells o sigui, vaig anar molt lluny amb aquest detox, amb aquest dejuni, que no dic que no sigui bo per altres persones, sé persones que ho han fet i els hi ha anat superbé, però que per mi allò no era gens bo, no? I estava com ensegada per el que em creia que allò em duria, no? I evidentment ho vaig haver de viure també per moltes altres coses, em va portar moltes lliçons, però amb això el que us vull és donar-vos un exemple, no? de que realment si m'hagués escoltat, si hagués tingut més aquesta certesa, aquesta connexió amb mi que tinc ara, i el que us deia, el que us volia dir abans, que us ho he començat a dir, no ho he acabat perquè tinc moltes coses a dir, però que això està en procés. Evidentment jo sé que tinc molt més marge de connexió amb mi, jo sé que tinc molt més marge d'escoltar-me i de decidir per mi, de confiar en mi, que he millorat molt, però tinc molt marge, no? Però si realment ho hagués tingut en aquell moment, hagués pogut actuar diferent, igual que amb un altre professional, també un constel·lador familiar, amb qui també vaig viure l'experiència més traumàtica de la meva vida, i soc curosa a dir la paraula traumàtica, no la dic a la babalà, no? Realment va ser una experiència molt, molt, molt traumàtica, l'experiència més traumàtica de la meva vida, que sí, que em va portar molt temps a recuperar-me i que vaig tenir moltes conseqüències a molts nivells. Llavors això no és per espantar ningú, no? De fet, quan m'ho miro enrere estic molt agraïda d'aquelles experiències, tot i el dolor que m'han causat i tot i el que m'ha costat també perdonar-les i superar-les, però realment estic agraïda perquè m'han portat al meu poder, que és el més important, i això és el que us vull transmetre amb aquest episodi del podcast. No entregueu el vostre poder, confieu en el que sentiu, confieu en el que percebeu, i sí, estigueu connectades a vosaltres, a la vostra guia interna. Gràcies per escoltar-me. Em podeu seguir a Instagram a Mireia_Lila. Em podeu seguir, si encara no ho esteu fent, aquest podcast del cor al món a Spotify, i em podeu posar 5 estrelles si us agrada el que us comparteixo. Em podeu compartir qualsevol comentari, qualsevol cosa que us hagi despertat aquest episodi o algun altre, i estem en contacte. Gràcies per estar aquí.